parlar, no tenim paraula. Aixequeu la mà, la gent que vulgui fer preguntes, parlar, opinar. Jo he pres nota. Com ho veus això de Com ho veus això d'aquest coronel que és dels nostres, vaja, no és dels seus, però que està avisant que realment a l'exèrcit, no uns quants aixalabrats, sinó que l'exèrcit té preparat el plan aquest d'Estela per invadir. Com ho veus? Acaba de guanyar una paella. No havia jugat una paella, que la primera pregunta seria aquesta. Abans del partit. Ho diré amb el màxim respecte. L'operació Estela és una mentida inventada per un periodista. Hola, bona tarda. Jo et volia preguntar, tu has dit tres fetges, tres d'això, i jo voldria saber si la quarta que et diré ara, el 14 de setembre, té implicació per nosaltres. Escòcia, que pugui ser que si surt que sí, per simpatia hi hagi més gent que a nosaltres ens voti que sí. A mi quan va haver això de la pregunta, la data de la pregunta, em va sorprendre molt que la posaren després d'Escòcia, perquè jo estava convençut de que era clau posar-la abans d'Escòcia, i vaig preguntar a algun dels polítics i em van dir que facin que vulguin els escocesos, i em va impressionar, perquè em va semblar que era una mostra de confiança en el nostre país molt alta, no? I jo era dels que deia, no, sobretot abans d'Escòcia no pot ser Escòcia pedra. Bé, en aquest sentit podríem dir que és irrellevant fins a un cert punt, però tots sabem que no és irrellevant. El que passa a Escòcia no ho sap ningú. Teòricament guanyava el nou de carrer i ara cada vegada està retallant posicions al sí. Això és un fenomen típic dels referèndums. Si el govern espanyol accedira a convocar el referèndum, el no creixeria, perquè això està estudiat. En tots els referèndums les posicions tendeixen a equilibrar-se conforme avança la campanya. Per tant, no té res d'estrany. Ara, si guanyen o no guanyen, els escocesos no ho sabem ningú ara mateix. En el cas de que no guanyen, jo crec que la nostra posició és prou forta com per aguantar tranquil·lament això. En el cas de que guanyen, entre el 18 de setembre i el 9 de novembre n'hi ha prou temps com perquè passen coses en l'escenari internacional. Bàsicament, una molt important, que és que la Gran Bretanya ha dit si guanyeu, negociarem la independència. I per tant, veuríem com el govern de la Gran Bretanya obre negociacions amb Escòcia i n'hi ha un calendari fixat, ja està, això ja està prou. Escòcia votarà i seria, però la independència la proclamarà un any i mig després, perquè pel mig vol negociar el divorci del divorci ben negociat. Per tant, des de fora es veuria com la Gran Bretanya accepta negociar això, i això, ni que siga per contrast amb l'actitud d'Espanya, doncs seria important. Ara n'hi ha un segon actor que està implicat, que és el tema de la Unió Europea, que seria divertit. Clar, però la Unió Europea distingim entre la Unió Europea i Durão Barroso. Durão Barroso, que és president de la Comissió, està fent una campanya al servei d'Espanya. La Unió Europea és una altra història. Quan algú us diga és que us trauran de la Unió Europea, només heu de preguntar una cosa: qui? Qui? Ens traurà la Comissió? Ens traurà el Consell? Ens traurà el Parlament? Ens traurà l'Acord de Justícia? Qui? Qui té poder per treure'ls? I és una pregunta que no té resposta, perquè la Unió Europea no ho sap. Durão Barroso està prevaricant, perquè sap que està prevaricant, i alerta que no vagi a parar amb el judici per això, perquè ell mateix ha dit que en el moment en què es plantegi una situació d'aquestes, l'acord haurà de decidir en base als tractats. I la decisió de l'acord en base als tractats serà complicadíssima. Entre altres coses, perquè el Tractat de Lisboa diu que la Unió Europea, això ho podeu llegir, que està penjat, la Unió Europea és una unió d'estats i ciutadans. I per tant, fins i tot en el cas hipotètic de que decidiren que quedem fora, com a estat,
com a ciutadans no ens podríem treure. Amb la qual cosa ho tenen molt liat, molt complicat. Barroso està fent propaganda al servei d'Espanya, ell sabrà la raó, l'altre dia li donaven una medalla, en fi, li deuen estar arreglant la cosa d'una vegada. Però la Unió Europea no està clar què passarà. El que seria interessant és que si Escòcia vota la independència, què diu la Unió Europea? Perquè aleshores sí que haurà de dir alguna cosa. Perquè clar, ja no serà una hipòtesi. I com que no serà una hipòtesi, els 4 poders de la Unió Europea hauran de negociar entre ells què diuen. I ja veurem. Dit això, respecte a la Unió Europea, jo crec que amb independència del que passi, del que la Unió Europea ens pugui dir a nosaltres, jo soc partidari que nosaltres votem també si volem ser part de la Unió Europea. Em sembla que és una de les condicions democràtiques del nou estat. Que nosaltres decidim si ens interessa ser part d'aquesta Unió Europea concreta que tenim ara. Bé, a part d'això, aquests dies estem sentint declaracions increïbles, amenaces, al·legories cap a no sé si la Mare de Déu o coses que jo crec que al segle XXI jo pensava que no sentiria mai, no? I hi ha vegades que penso que no tenen res més a dir, no saben què fer. Hi ha vegades que penso que serà una maniobra de distracció. No sé, no vull dir que tinguin un pla, però sí que pot ser que estiguin fent alguna altra cosa de sota mà i d'aquesta manera ens ho celebrem i ens ho farem amb la Camacho i amb el Nido i amb no sé qui, però que en realitat hi hagi alguna trama sota la teva opinió, no saps. Jo estic sorprès, és a dir, últimament hem vist 3 informes, no? Em sembla, l'informe Margallo, l'informe de la FAE, si no sé quin altre informe, hi ha 3 informes al carrer contra la independència de Catalunya i quan els llegeixes fan pena. Realment el nivell intel·lectual d'aquests informes és ínfim. Contra la independència pots estar en arguments molt seriosos. És que jo, que estic a favor, seria capaç de fer millor l'informe contra del que fan ells. Jo crec que ells tenen un problema molt important, que és que no són capaços en cap moment de ser positius i d'explicar les coses que es volen. Ells es limiten a dir no, us traurem de la galàxia, Santa Teresa de us perseguirà, no sé què, tal i qual. Parlem en sèrio o no parlem en sèrio? I vostès però pensen què passarà amb els seus camions i vostès saben que segons la llei internacional si vostès no accepten la independència el deute extern nostre és el que deien vostès i vostès jo crec que hem de parlar seriosament de les conseqüències de la independència a favor o en contra, però és que ells no volen. A mi això em desconcerta molt, realment em desconcerta molt. Jo crec que ha d'haver gent dins del govern espanyol que sàpiga que estan donant el pitjor camí. Jo, per exemple, conec de fa anys el ministre Margallo i és una persona molt intel·ligent. No entenc que estigui jugant aquest paperot. Ara, pensar que estan fent alguna cosa per distraure's i tal, jo no tinc cap argument per pensar-ho. Ells no ho veuen. O sigui, a Madrid tenen un problema de percepció de la realitat. Quan tu parles amb la gent de Madrid, així, i de l'abstracte, constantment te diuen és que això és que el Mas s'ha tornat boig. I clar, tu mires la realitat del país i dius, però què estan parlant aquesta gent? No? Gent intel·ligent. Jo tinc amics a Madrid, l'altre dia sopava amb un amic, una persona amb la qual he treballat molts anys, intel·ligent, i me deia, no, és que això s'acaba el dia que Rajoy firma un decret i diu que Mas ja no és president de la Generalitat. I dius, no pots estar dient això, és veritat. Tu t'ho creus, això? Sí, Rajoy firma un decret i s'ha acabat. Però tu penses que Mas dirà, vale, se n'anirà, que el Parlament tancarà i que és que en quin món vivim, no? I a mi això em sorprèn. Jo crec que té molt a veure el PP i Madrid tenen un problema mediàtic, tenen una colla de diaris i diariets
cada un és extremista, el mundo, la razón, intereconomía, TCTV, està el millor de cada casa, que ara a més s'està transformant políticament. Ara veus el Vox aquest que diu que el PP és d'extrema esquerra. No, o sigui, hi ha gent capaç de dir que el PP és d'extrema esquerra. O sigui, això és realment impressionant, no? Però jo crec que allà n'hi ha com una bombolla que no els deixa veure la realitat. No la veu, el cas per mi més lamentable és la gent del PP d'aquí. És a dir, clar, que Sánchez Camacho diga que se sent com en el País Basc quan atentava ETA, jo crec que això traspassa els límits de la decència, però bastant de tros. Jo soc una persona que crec que els hem d'entendre ells també. És molt difícil ser autocrítics i per tant si dius la independència està tocada vol dir que tu has fet alguna cosa malament i per tant t'has de criticar a tu mateix i a ningú li agrada perdre una partida. Per tant és normal que ells fins a un cert punt intenten evitar de dir que mal que ho hem fet. Això ho trobo normal, però clar, quan es traspassen límits com el que ha fet la senyora Camacho, jo crec que com a societat, des del màxim respecte a la seva persona i no cal dir-ho a les seves idees polítiques que són absolutament defensables. Jo crec que li hem de fer un toc d'atenció i dir, per tant, això no ho pot dir. Això està fora del lloc i no pot dir.